last row, okay? Size! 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 Number! Color! Number! Color! Number! Size! Size! And size! Very good! Okay! Heu vingut aquí i el que passa és que estic molt contenta perquè el que necessito és que m'oferiu la vostra màgia. Mireu, us explico, jo soc la Ferrandina i em dedico a cuidar tota la natura, totes les plantes i totes les flors que hi ha a la ciutat. El que necessito per continuar treballant durant tot l'any, perquè jo durant tot l'any em torno invisible, perquè és un home que pensa molt. Així? Mira, el pensem així. Pensem el desig. I quan ja el tenim, ara ja podem procedir a fer les paraules que em donareu la vostra màgia perquè jo pugui dormir i vers. Doncs jo el que faré és que envieu tots els vostres desitjos, ara que ja sabem fer màgia, els enviem cap allà
Però també bufant, Fem màgia bufant. 1, 2 i 3. A veure? Ja els tenim aquí, els desitjos. Estan aquí, nois i noies. Molt bé, moltíssimes gràcies. I ara, nois i noies, ha arribat el moment. Ha arribat el moment d'anar a veure el mag Maginet. Bueno, una cosa, el mag Maginet aquest dia està treballant tant que s'ha quedat dormit. I fem una cosa, a la de 3 cridem molt fort, desperta, Maginet, 1, 2 i 3. Estava tan emocionat perquè que m'he quedat dormit. Sabeu per què estic tan content? Sabeu per què? Perquè ja... Avui és el primer dia de l'any, oi que sí? Sí! Avui és el... Mireu, escolteu, com fa molt de temps, els primers dies de l'any venen a visitar-nos uns amics nostres, uns amics meus que venen de molt lluny de l'Orient, amb Melcior, Gaspar i Baltasar. I no podem veure els estels, podríem portar un element màgic que fos com si fos un estel. El teniu? El teniu, sí. Molt bé. Escolteu, Melquiades, sí. Et deixes un element màgic? Sí, ara ho busco, Que heu deixat allà en el calaix, o en el segon calaix o en el tercer? A les teves mans. Ai, sí. Està ple? Ai, és que sabeu què passa? Que està tan nerviós i tan content de veure ses majestats que de vegades no sap on posa les coses. Escolteu, mireu, portarem un element màgic com aquest, que és com un estel. És un estel. I aleshores, quan jo us ho digui, l'aixecarem ben amunt, com si fos un estel, i escolteu, i direu les paraules màgiques de tots els nens i les nenes de Cornellà. Coneixeu perquè s'aturin ses majestats, oi que sí? Us en recordeu de les paraules màgiques? Com són aquestes paraules màgiques? A veure, a la de 3, les diem ben fort. 1, 2 i 3. El gol del mussol, la cua del gat, del baix Llobregat. Molt bé. Quan ses majestats hi vegin aquest element màgic que és com un estel, i escoltin les paraules màgiques, s'aturaran. I m'han dit que faran una gran cavalgada per tota la ciutat. Ses majestats ja són aquí. Visca els reis de l'Orient. Visca els nens i nenes de Cornellà. Visca la nostra ciutat.
Bona nit. Nenes i nens de Cornellà. Senyor alcalde, amic Maginet, nenes i nens, famílies. En primer lloc, volem dir-vos que us estimem molt i que ens agrada sempre visitar-vos per la il·lusió amb la que cada any ens rebeu. I com que us estimem tant, heu de saber que sempre serem al vostre costat, intentant que mantingueu l'esperança per complir els vostres somnis i enviar-vos molt amor a tots i totes. Estem orgullosos de veure que moltes de vosaltres heu triat en les vostres cartes de demanar coses bones per a altres nens i infants que les necessiten. Ara bé, el bon amic Maginet, que us estima moltíssim, ja ens ha explicat tot allò que voleu. Dormiu tranquils, perquè hem portat moltes i moltes coses, però també duem carbó. Sobretot per als més grans. Als nens no hi ha carbó. Recordeu que heu d'estudiar molt i llegir i aprendre molt a l'escola. I per suposat, teniu que jugar moltíssim. Abans, però, us volem tornar a sentir com cada any. És veritat que sou bons nois i bones noies? És veritat que us agrada jugar? És veritat que estimeu Cornellà? Doncs ara, a sopar i a dormir aviat, que demà tindrem grans sorpreses. Visca les nenes i els nens de Cornellà! Visca el Marc Maginet! Visca la ciutat de Cornellà! Bona nit, nenes i nens. Bona nit a tothom. Mireu la lluna. Aquesta magnífica lluna ens han portat aquests reis, aquesta il·lusió d'aquesta nit. Aquí estan. Està gràcies a la feina feta per el Marc Maginet, que aquest any l'acompanya una nova persona, la Fada Ondina. El Marc Maginet, la Fada Ondina, tots vosaltres feu possible que avui aquest somni sigui una realitat. La il·lusió, l'esperança, el que tenim per davant, ho tenim que conquistar cada dia. I avui aquí el que tenim és el millor de nosaltres, la il·lusió. Jo us demano per als nens i les nenes de Cornellà que tot això que han demanat, tot això sigui possible. Però també demano per la ciutat, us demano, Reis d'Orient, que ningú es quedi enrere, que ningú es quedi enrere, que el que necessitem és tirar endavant, construir una societat justa, construir igualtat. Això és el que volem en aquesta ciutat nostra, de gent treballadora. Us demanem això, però també com cada any us demano que porteu a cada casa un llibre, que porteu a cada casa aquest magnífic instrument que és per cultivar la curiositat i el coneixement. És el més fort, el més sòlid que té una persona, la seva educació. I aquestes nenes i nens i tots nosaltres ho volem. I volem també que aquesta ciutat sigui coneguda per la vostra feina, per la vostra responsabilitat, perquè feu per ells. I us demano, nenes i nens, aquesta nit, quan aneu al llit, agafeu el cap o amagueu sota el llençol i crideu per tots vosaltres en aquesta nit de lluna plena:
Visca les nenes i els nens de Cornellà! Visca els Reis d'Orient! Visca el Mag Mariner! I visca la vida i el futur que us mereceu! Visca Cornellà!